amb l'exercici que faig en moltes escoles, és el d'agafar els continguts que tenen i posar-li estrelletes. Una estrella, 2 estrelles o 3 estrelles. El que hauríem de fer és mirar que la nostra forma de treballar a l'escola sigui coherent amb aquesta nova demanda de la societat. Per tant, fer exàmens convencionals o proves convencionals no és que estigui malament, però se queda curt. A veure, evidentment, el que ens està demanant, els 2 factors claus que estan sobre la taula i que han estat sempre, però que ara ens donen unes informacions que ens obliguen indefectiblement a utilitzar una metodologia apropiada pel que pretenem. O sigui, els objectius han canviat, la finalitat han canviat. I, per tant, ara el que demanem és això, que els alumnes sàpiguen donar resposta a problemes diversos, no només els dels exàmens. Quan l'objectiu és superar exàmens per arribar a la universitat, evidentment que la competència millor que hem de tenir és saber fer exàmens. I quins? De paper i llapis, perquè són els que hi ha, són els que hi ha. Per tant, ja ens ha anat bé l'entrenament i tots estem on estem, a nivell professional, gràcies a que hem superat exàmens. Però, clar, el que sabem avui en dia és que allò que hem après moltes vegades ja no ha servit de res perquè no ha desaparegut en el temps, i d'altres les sabem però no les sabem aplicar. I tots sabem, ens recordem d'alguna forma de matemàtica o d'alguna definició d'algun text o alguna, i dius, però bé, què està dient aquesta fórmula? Et serveix a l'hora de fer qualsevol cosa o d'interpretar qualsevol cosa? I direm que no. El qual no vol dir que només hem d'aprendre allò d'una manera que algú podria dir utilitarista. Utilitarisme. No, tot el coneixement que la humanitat ha anat construint és valuós, tot. El que passa és que no podem amb tot. Però el que no podem fer és trair el propi coneixement. Els lingüistes, els matemàtics, els geògrafs, etc., no estudiaven geografia, no estudiaven història, no estudiaven llengua. Intentaven conèixer els aspectes lingüístics o els problemes de caràcter matemàtic. L'objecte d'estudi no era la matemàtica, era la vida. El que passa és que la vida té moltes cares i us deia, jo només estudio, el meu objecte d'estudi del físic és els fenòmens físics. Però els altres no em compliquis la vida. I un altre deia, dels aspectes lingüístics, només d'aspectes de la humanitat em diré els lingüístics. Però l'objecte d'estudi no era la llengua per la llengua, sinó la realitat des de cada un. I de manera que el que hem fet és trair les pròpies disciplines, allò de estimem tant que els matem, és perquè traient l'objecte d'estudi. L'objecte d'estudi de la matemàtica, de la llengua, de la física, la química, és la realitat. Situacions de la realitat que es poden resoldre gràcies a la física, gràcies a la química, gràcies a la matemàtica, gràcies a la llengua. Per la complexitat que té la pròpia vida. Per això els metges diuen que ara no parlen de malalties, sinó que parlen de malalts. Exacte. I aquest seria el component, a més que està relacionat amb molt bé. Ja tenim clar que hem d'ensenyar aquestes coses i no unes altres. En segon lloc, el problema... També l'hem de fer saber els pares actualment, perquè clar, ells encara van a vegades amb la idea de jo aprenia això al seu moment i ja m'ha anat bé. A veure, aquest és un dels problemes que tenim. I jo crec que el missatge és clar, és preguntar-se què vol que el seu fill tingui i sàpiga solucionar quan sigui gran. Què vol? Què és el que vostè necessita per solucionar els seus problemes? Quan això ho preguntes al món de l'empresa, que no dic que hagi de ser els únics que se'ls hi pregunti, ells et diuen el que necessitem és persones que sàpiguen resoldre problemes nous, no convencionals. A l'escola ensenyem problemes convencionals. Problemes nous. Persones que sàpiguen entendre la complexitat dels problemes,
persones que sàpiguen, i per això que sàpiguen treballar amb els altres, perquè necessitaran dels altres. Adaptar-se, també. Per la capacitat d'adaptació i la capacitat d'aprendre, perquè constantment hauran d'aprendre. El que serien els coneixements, i a més, ja els ensenyarem aquí, en tot cas, a l'empresa. Però el que necessitem és sobre això. Evidentment, com més coneixement tinguem, aquestes habilitats seran millor. Per tant, una cosa no treurà l'altra. Clar, alhora, un dels grans problemes que podem a l'escola és identificar en un context social i cultural determinat, què és allò que és prioritari per formar ciutadans que puguin donar resposta als seus problemes, persones compromeses en la millora també de la societat. I llavors veurem en quin paper tenen els diferents continguts i veurem que moltes coses dels que vam aprendre nosaltres estaven bé, però el que li afegeix és altres que has d'aprendre, com el temps és limitat i no podem anar ampliant les dimensions del recipient que ha d'incloure els coneixements, doncs hem de seleccionar. I, per tant, aquí hem de tenir un criteri. Evidentment, tot serveix, els polinomis, els determinants, l'anàlisi estructural de no sé què. Evidentment que és útil. La fonètica és útil i, per tant, ningú pot dir que allò no serveix. Hem de preguntar quin grau de prioritat té un contingut sobre els altres. Per tant, perdó, no hauríem de dir hem de treure coses, sinó hem de prioritzar els coneixements. Donar-li diferents pesos, no? Sí, o sigui, hi ha coses que són més valor. I el criteri està relacionat amb què li serà necessari per la seva vida. Clar, és més important, per exemple, en el cas de llengua, és més important saber explicar-se que saber la definició del que és un text narratiu. Per tant, primer que sàpiguen explicar bé... Han de comprendre que és un text narratiu per tal de després poder-lo construir. Per utilitzar el text narratiu convenientment. En una situació comunicativa real de la vida. En una situació en la que li permet. Per tant, estem parlant d'aquesta capacitat d'entendre primer el que haig de fer, o sigui, per què ha de servir allò en funció de la finalitat. I això també tenint en compte llavors les diferències dels alumnes, perquè hi ha un alumne que pot anar més enllà. I per tant prioritzem i dir-li, gairebé jo amb l'exercici que faig en moltes escoles és el d'agafar els continguts que tenen i posar-li estrelletes. Una estrella, 2 estrelles o 3 estrelles. Una estrella és allò bàsic que et diuen les competències que s'han d'assolir. Parlar, llegir, escriure, escoltar. Això és bàsic. En 2, allò que és interessant. I en tercer, allò que, si ho aprenen, tant de bo. De manera que això em permet també establir objectius sobre el mateix en nanos diferents. I dir-los, però tots, el primer és que sàpiguen poder comunicar-se, poder entendre un text, etc. En segon lloc, ja entrarem en aspectes més de gramàtica, de reflexió sobre la llengua. I en tercer lloc ja li posarem nom a les coses. I per tant li posarem temes de morfosintacsi, etc. Però no sabem res, que sàpiga una teoria fonètica si estan utilitzant malament les S sonores sordes. Que podríem gradar els continguts, no? En funció de la importància que tingui per resoldre problemes de la vida quotidiana i que també aquí ens podem valdre una mica de l'experiència docent, no? Que és el que veus que també sol costar una mica més als alumnes per dedicar-hi una mica més de temps. No? Perquè al final anem amb això, necessitem una mica de temps perquè els nens necessiten temps per aprendre i el cervell necessita dormir, descansar i al dia següent tornar-hi i necessitem fer això. I el mateix a l'avaluació. És a dir, el que dèiem, no? Els continguts són d'una manera, la forma en la que treballem ha de ser coherent i la forma en la que avaluem també ha de ser coherent. Evidentment, imaginem-nos que el contingut d'aprenentatge és la truita. Llavors, però l'única manera que tinc jo per saber si ets competent fent la truita és posant-te un paper i llapis. No és real, no és autèntica aquesta avaluació. No és autèntica, però el que estic dient és que per voler saber el que és una truita haig de posar en una situació en la que li digui fes una truita i sàpiga quins ingredients haig d'agafar, quins instruments haig de fer i batre-la. El problema té que si els continguts factuals, preguntar quins són els ingredients d'una truita, una prova escrita és perfecta. Una prova escrita de defineix-me el que és truita, defineix-me,
Podria ser sempre i quan el nen domina el llenguatge suficientment com per saber descriure'l. Perquè ell pot tenir clar el concepte truita, però en canvi ser incapaç de descriure'l. El problema no seria del concepte, sinó que seria... això es passa molt a moltes... És el problema d'expressió. Per tant, hem de treballar l'expressió. Aleshores, el que pot fer molts, i hem fet tots nosaltres, és memoritzar la definició del llibre. Llavors, el que fem és escrivim la definició sense haver entès res. Todo cuerpo sumergido en fluido experimenta una empuje hacia arriba igual que... I no entenc per res el principi d'Arquímedes. Però com ho he escrit perfectament, un text narratiu és tal. I això ens donava la falsa sensació d'aprenentatge.